anys enrere, no? És una satisfacció veure que trobem professionals del nostre àmbit a tot arreu. És molt positiu per nosaltres això. Bueno, gràcies al senyor Martínez i al senyor Ortega, no? Esteban, perdó, per ser-hi aquí. I jo volia manifestar la satisfacció de l'INEF per poder acollir un acte com aquest, no? Unes jornades com aquesta. No deixen de ser un acte de formació, una activitat formativa, i lògicament en un centre universitari que el seu objectiu principal és la formació, doncs això no deixa de ser ben rebut i que forma part dels seus objectius i de la seva activitat diària. No? Jo també voldria dir que m'ha satisfet molt el plantejament i l'orientació d'una jornada com aquesta, no? Perquè entenc que, bueno, jo la podria definir amb dues paraules, que són transversalitat i transferència. Transversalitat perquè crec que demostra una vegada més la enorme transversalitat que té l'activitat física i l'esport, no? Habitualment la vinculem o es vincula per part de la majoria de la gent amb el rendiment o la salut, però està clar que cada dia ha anat avançant més i s'ha anat implicant més en altres àmbits com és l'educació, el lleure, o inclús que s'ha utilitzat com eina o instrument d'integració, de reinserció o inclús de sensibilització i mobilització social, amb la qual cosa demostra aquesta transversalitat a la que jo feia referència, no? I d'altra banda, el tema de la transferència. Un acte com aquest serveix també per comunicar, per transferir coneixements, no? I això està clar que és quelcom molt necessari. De fet, en un centre formatiu com el nostre és el que es fa, no? Amb els nostres alumnes, com qualsevol altre centre formatiu, però aquests actes puntuals que treballen sobre aspectes com molt més específics, doncs no deixen de contribuir també en bona mesura a aquesta transferència. I aquesta transferència lògicament repercuteix en la millora i en la formació contínua dels professionals, de la gent que pot col·laborar o treballar al voltant d'una activitat concreta, i aquesta millora, doncs a tots ens estareu amb mi, que ens permet avançar i ens permet desenvolupar i també rendibilitzar i fer més eficients els recursos amb què disposem, no? I en un context com l'actual això no deixa de ser necessari i interessant, no? A mi també, bueno, acabaré ràpid, no volia fer una intervenció excessivament llarga, però també volia manifestar el meu agraïment a l'organització i la meva felicitació per la temàtica de la jornada, no? La naturalesa humana a les persones, no? I això haver-ho vinculat a l'activitat física i a l'esport. Entendre que una activitat com l'esport, doncs, pot potenciar una sèrie de valors i extreure el millor de les persones, i en un context tan complex com és els centres penitenciaris, doncs, bueno, des d'una institució com la nostra ho valorem molt i molt positivament, no? I a més, és un context en el que nosaltres sempre hem tingut una certa inquietud i un cert interès en poder col·laborar, com ho demostra el fet que inclús alguns alumnes i exalumnes de la casa estigueu ara presents aquí, no? També crec que les ponències a les que s'han inclòs en el programa, doncs, bueno, ens podran ajudar a comprovar la potencialitat de l'esport, no? Jo crec que un dels motius, poden haver-hi molts altres, però un dels motius pels que ha fet que l'arrelament i l'impacte que pot tenir l'esport en la nostra societat actualment és la generació de sensacions i vivències en les persones, no? I jo crec que aquestes ponències que s'han inclòs en la jornada, doncs crec que ens parlaran, no? Bastant d'això, i especialment d'una vivència o una sensació com és la llibertat, no? Que no deixa d'adquirir
una rellevància, aquesta sensació de llibertat que genera la pràctica o l'activitat física, l'esport, doncs en un context com els centres penitenciaris no deixa de tenir la seva rellevància. Jo em congratulo també de que aquest plantejament s'intenti també transmetre a través d'aquestes jornades. Gràcies, benvinguts i que passeu una jornada el més positiva possible. Gràcies a vostè. Només unes paraules, jo afegiria dues paraules més. Transferència, transversalitat, jo diria aquí participació i eficiència. Participació, el que volem és que els grups professionals, en aquesta orientació de millora permanent i de que la vostra feina la feu cada dia millor perquè els usuaris tinguin el millor dels professionals, tot aquest invent es pot fer de moltíssimes maneres. Jo ahir parlava precisament a Sevilla amb professionals que estan fent el nivell 10 de les programacions, però són programacions de dalt cap a baix, de programacions molt configurades entorn a un gran savi que en fa la seva i després pot encertar o no pot encertar. Jo estic segur que per la vostra vessant de professió més jove, de professió que no teniu aquesta gran motxilla de centenària de procediments de l'administració, teniu la llibertat per plantejar maneres i formes diferents de fer la formació en estils diferents que no estem molt acostumats. Jo poso d'exemple, la professió de monitors esportius o de professionals de l'esport en l'àmbit són professions professionals que entenen de forma més flexible, de forma més propera el que és la formació, que és trobar un element central que sigui consensuat, participat i buscar fórmules, venir aquí, que porteu avui aquesta persona que parlarà després, Torralba, que continua la naturalesa humana a les persones. Això és un tema que cap persona pelimbuïda del tema en un espai diferent podia fer la proposta a Miguel Ángel, Xavi, podem fer, segur que l'encertem. Què vol dir? Que reivindiquem, i des de l'àmbit de la formació per a totes les professions, reivindiquem, i no és una cosa menor, una via semblant a la que esteu fent vosaltres. Via comunitat, via grup de treball, via flexibilitat canviant persones en un moment determinat donant el relleu a un altre i plantejant elements que estan molt vinculats a la vostra pràctica professional, sense filtres, sense... I això és la segona paraula, vol dir més eficiència, és en despesa enormement més econòmica, a la qual cosa reivindiquem aquesta manera de fer. Teniu el tema central a treballar, l'element que cada any esteu buscant per millorar la vostra eficiència de forma directa, i vosaltres mateixos, una vegada ja sou els professionals que en sabeu, us dediqueu a ensinistrar i a ensenyar a la resta de professionals, i això per les organitzacions és una manera de dir no cal buscar consultors, empreses, el coneixement ho teniu vosaltres, ho heu detectat, ho heu practicat, lo podeu transferir. Jo crec que aquesta és la via i no és un tema menor. Jo dic que si hem de reinventar tota aquesta fórmula de les empreses, la formació, tot el tema, la via, i no ho sabeu com, és aquesta. En la qual cosa jo dic, tant de bo el proper any torneu a fer experiències, jornades d'aquest tipus i continueu en aquesta orientació de buscar el que necessiteu, reflexionar-lo, treballar-lo, aplicar-lo i tornar a fer una altra vegada el cicle. En la qual cosa, des del CEFE, tot el recolzament, gràcies Antonio, gràcies Miguel Ángel, Xavi, tot el recolzament per continuar en aquesta orientació que jo crec que és la que acabarà en la resta de vies que encara venim fent, perquè no tota la gent té la velocitat que teniu vosaltres. Per això sou esportistes. Gràcies. Ara? Sí? Bueno, pues
Agrair a les persones que han fet possible aquesta trobada, que ens hagin pogut rebre a l'INEF, al centre d'estudis que fa possible aquestes jornades, i sobretot als organitzadors. Crec que portem un parell d'anys, amb aquest inclòs, en què s'estan celebrant les jornades en uns centres, en uns espais molt dignes, amb molta història, amb molt reconeixement, amb molt prestigi. L'any passat, al Museu Olímpic, Joan Antoni Samarall, aquest any a l'INEF. Importància no només per lo que són les instal·lacions, que ho són, abans ho comentaven, que són unes instal·lacions magnífiques, sinó també molta importància per la qüestió simbòlica d'ambdós espais. El Museu Olímpic recull una època, recull una història, recull un moment viscut a la ciutat de Barcelona, jo crec que a tota Catalunya, en el que es va transformar la ciutat, es va transformar la societat i d'alguna forma tota la societat, totes les persones ens vam imbuir d'un esperit, l'esperit olímpic, d'unes ganes de fer, d'un optimisme que hi havia. És una transformació de la ciutat, una transformació de la societat, una transformació de les persones, un element simbòlic molt important. Aquest any estem en una altra gran instal·lació i amb un altre contingut simbòlic molt important. És un centre de formació de professionals, de bons professionals que han de prestar uns serveis als ciutadans que tenim a les presons, serveis de qualitat, i aquí es formen professionals de qualitat. Però més enllà de lo que és la pròpia formació, crec que formen gent amb una consciència social, amb una gent amb un tarannà que s'implica més enllà de la qüestió formativa, de la qüestió més estrictament del coneixement i de la tècnica, sinó que s'ha de tenir un raonament crític, un raonament i una implicació en aquelles capes de la societat que més ho necessiten. I a les presons tenim molta gent amb una necessitat d'impuls, d'ajuda, d'una intervenció crítica cap a la pròpia institució. Jo crec que aquest és el component simbòlic que aquest any també podem rebre d'aquesta institució, d'aquest lloc on estem. Transformar les presons i d'alguna forma traduir aquest aprenentatge més enllà del que queda en aquestes parets. No? Reconèixer la feina, reconèixer el treball que esteu fent dintre dels propis centres. Moltes vegades la gent es pensa o té la idea de la funció només de l'activitat esportiva com un complement o com una activitat lúdica, de per si ja important, vull dir, la festa, la part positiva, la part més lúdica de l'activitat esportiva és important, però hi ha una funció molt més enllà d'aquest objectiu, que és el component tècnic, d'estar integrats dintre de l'itinerari de rehabilitació, dels programes, de l'activitat que es fan a les presons. Aquelles que possibiliten que els interns que estan dintre puguin sortir en bones condicions a l'exterior, que puguin ser d'alguna forma ciutadans normals, ciutadans amb un compliment de norma, amb una convivència normalitzada, respectant el que és les normes socials que ens maneguen i que estan arreu. Aquest també és el vostre paper dintre de les presons i heu de tenir aquest valor afegit a la vostra tasca i s'ha de reconèixer la importància que el monitor esportiu té també dintre del projecte educatiu de la presó. En aquests moments i aquests dies parlàvem amb alguns companys de la falta de reconeixement de la nostra activitat, no? Dèiem, és que el que fem no té valor, el que fem té molt de valor. Probablement, i molt segur, i ho comparteixo amb tots vosaltres, ha baixat el preu de la nostra funció, ha baixat el preu de la nostra activitat. Se'ns han empitjorat les condicions laborals, hem vist que no tenim tants recursos, se'ns està d'alguna forma contínuament posant a la premsa com que se'ns ha de retallar més. El preu de la nostra activitat ha baixat, però no el nostre valor. El valor dels professionals que esteu treballant i que estem treballant en aquest àmbit és d'un valor elevat i s'ha de reconèixer.
Jo crec que aquest moment és un moment de transmetre i de transferir aquesta sensació i aquest reconeixement a l'activitat que es fa. Dir-vos també, com deia el Jesús, com deia l'Agustí, l'activitat que es fa a les presons s'ha de transferir. S'ha de transferir cap a altres col·lectius que no són de vegades tan plàstics, que no són tan flexibles a determinats canvis o a determinades formes de fer. Jo crec que de vegades amb petites accions es poden canviar grans coses. Vosaltres, i juntament amb un altre col·lectiu, que per mi avui el vull també recordar, que són els monitors artístics, tenen una capacitat i tenen un optimisme en les formes de fer i en les formes d'actuar molt importants i que poden canviar moltes coses dintre de la presó i que es pot transferir cap a altres col·lectius. Us animo a que aquest optimisme contagiós que ens va transportar des de l'any passat les instal·lacions i el que representa el Museu Olímpic i aquest any el que representa la universitat, la joventut, la forma de fer, les ganes de fer, pugueu transferir-lo cap als altres col·lectius, cap als altres col·lectius professionals que hi ha a les presons i pugueu transformar des de dintre l'àmbit en el que estem treballant. Moltes gràcies, que sigui una jornada profitosa i que pugueu portar a terme tots aquests objectius que us hem marcat. Moltes gràcies.